Hola, amigues i amics de l'Institut Ramon Llull, sóc Àngel Cano, sóc lector a la University of Leeds i la comunicació que presentaré en les 36è Jornades Internacionals de Professorat de Català porta per títol A la lluna de l'altra València, perquè justament m'agradaria treballar aquesta València que cada vegada és més coneguda però que encara queda a l'ombra dels grans esdeveniments faraònics d'una època bastant oscura, és a dir, aquella València d'arrel popular.